Bé, bon dia. Comencem ja la xerrada d'avui. Abans que res, donar-vos la benvinguda a la comparativa, a la sala del teatre. Avui comencem el cicle de conferències. Normalment el cicle de conferències el començàvem a gener, però aquest any, amb totes les circumstàncies i tal, l'hem retrasat una mica i segurament s'allargarà fins a principis d'abril. El cicle de conferències forma part d'aquesta part cultural de la comparativa, que en les properes setmanes s'hi afegirà una programació estable de cinema, ja que aquests últims dies s'està ultimant el teatre, l'arranjament del teatre, i disposarem d'una pantalla com Déu mana per fer cinema com Déu mana també. El cicle d'aquest any ens l'hem rumiat bastant perquè ens trobàvem que fins avui estem confinats a la població. Aleshores vam pensar que el més adient seria fer unes conferències de proximitat, i menys una, totes seran de proximitat segurament. Avui començarem amb el Moja el coneixeu tots, i la Marta Coll farà la seva presentació, també la coneixem tots, i en els propers dies ens trobarem també amb una conferència que donarà el Marc Morales, que es diu Orgull i Satisfacció. Uns quants anys, des dels Diables, però també trobar-te'l pel poble. I bé, pensant quina era la meva primera relació amb el poble saharaui, doncs són les colònies d'estiu. Les colònies d'estiu que des de l'Associació d'Amics del Poble Saharaui organitzen de fa uns quants anys, i que la primera vegada que vam venir aquí a Llorenç jo estava de monitora del casal d'estiu i vaig poder tenir l'oportunitat de conèixer-los. Abans he explicat amb el Moja que una de les anècdotes que més recordo és quan els portaves a la piscina, perquè, clar, veure tanta aigua junta se'ls hi posaven uns ulls com unes taronges, no? I transparent. Bé, el poble saharaui, que jo faré una mica de situació, contextualitzaré històricament. El poble saharaui fa 46 anys que viu en camps de refugiats al desert d'Argelí, a la zona de sud d'Argèlia, a la província de Tindouf, i és un poble abandonat a la seva sort esperant un referèndum d'autodeterminació des del 1991. O sigui que fa 30 anys que estan esperant un referèndum i poder tornar a casa seva. Per què d'aquest conflicte? Bé, ens hem d'anar a l'època colonial. Va ser una colònia espanyola, el Sàhara Occidental, després va passar a ser un protectorat per acabar sent una província. L'any 1958 era província d'Espanya. Hi van haver diversos intents d'independència, sobretot als anys 60. La ONU pressionava també perquè Espanya descolonitzés aquest territori amb promeses d'un referèndum que no es va arribar a celebrar mai en aquell moment. Després, el 1973, es crea el Front Polisario, que és un moviment de resistència que lluita per la llibertat del poble saharaui. I el 1975, amb la mort del dictador, és quan el Marroc es fa fort. El Marroc promou una marxa verda, una marxa amb civils i militars marroquins, i es planta a la frontera per demostrar un cop de força. I amb la mort del dictador de Franco, el govern espanyol ja té prou feina i el que fa és cedir aquest territori que havia estat la província de Rio de Oro, a Marroc i a Mauritània. La cessió per a Espanya és molt fàcil, ho abandona tota la seva sort, però clar, l'ocupació marroquina és molt dura, entre sang i foc i molta població autòctona es va obligar a marxar. Ja està, ja acabo, El 1979 el Marroc ocupa la part mauritana, construeix 8 murs de la frontera i escampa el territori amb mines antipersona per evitar que el Front Polisario pugui aconseguir aquest territori. Aquestes mines antipersona encara avui en dia porten molts maldecaps per la població. Bé, aquest malestar, aquesta guerra, s'acabarà el 1991, després d'unes llargues negociacions de pau, entre cometes, amb l'ONU per entremig,
i doncs, hi ha un auto al foc i una promesa de referèndum. Aquesta promesa s'ha anat aplaçant any rere any i el dia d'avui no hi és. No s'ha fet, no s'ha celebrat cap referèndum i malauradament des d'aquest tardor que s'ha trencat l'auto al foc i no s'espera cap futur així a curt termini esperançador per aquest poble. I ja està. Cedeixo la paraula al Moja. Davant. Gràcies, Marta. Molt bé. Abans que res, gràcies a tots per venir. De veritat, no m'esperava la meitat, no me l'esperava. Abans estava a punt de comentar que del mig cap allà no crec que vingui ningú. I mira, ja sembla que hi ha més al final que aquí. Però bueno, gràcies un altre cop. Com ha dit la Marta, resumint tot això, la diferència entre allà i aquí també és que aquí hi ha moltes històries que han conduït al país actual, no? Però la situació del meu país, la història només és una. Aquí han passat els romans, els otomans, els catalans, espanyols, francesos, marroquins, i ara venen els 5 continents, no? Allà no, allà només hi ha tres, els argelins o marroquins, espanyols i saharauis, no hi ha més. Llavors la història és més complicada amb menys nacionalitats. El títol que he volgut ficar a la primera pàgina és la història d'un poble oblidat perquè és la realitat més senzilla, no? D'acceptar quan surts d'allà, que ets saharaui. Jo avui en dia, aquí molts de vosaltres em coneixen de fa 12 anys, però el meu DNI legalment porto 3-4 anys aquí a Espanya, legalment. I a sobre no és DNI, és una apàtrida, que em reconeix com que no tinc pàtria. Llavors, no tenir pàtria i estar representat amb una bandera es contradiu, però en el meu cas estic obligat a assumir les dues coses, no? No tenir pàtria i que una bandera em representi. Llavors, per això aquest poble per mi és un poble oblidat perquè va ser l'última colònia espanyola, és l'última colònia d'Àfrica i la menys coneguda. La història d'aquí era la província 53 i no se sap res d'ella. Els que han anat d'aquí a l'ESO amb mi, si els pregunto el que ha dit la marxa verde, no sé a qui li sonaria això, però allò va ser un tractat tripartit entre Espanya, el Marroc i Mauritània, repartir-se els saharauis. Llavors jo soc un error en el sistema i llavors també s'ha d'assumir. El cas és que situem-nos, no? Primer, el Sàhara està al nord-oest d'Àfrica o també al sud-est de les Canàries. Està al sud del Marroc, al nord de Mauritània i a l'est d'Argèlia. Tot el país absolutament és desert. No hi ha una vegetació com aquí, no hi ha una fauna com aquí. Aquí he portat un animal com a exemple. És un llagarto, no sé si el veieu des del final. Si no, després el deixo suelto i allò sí. Però és un llagarto de cua punxada i li diem d'altres cua de punxes, perquè els altres no la tenen així. I, bueno, hi ha més llagartos però no tenen la cua així. Llavors la diferència d'aquest també és que quan s'amaga d'un depredador que sap que assumeix ràpid que no pot, s'amaga sol i deixa la cua fora i es protegeix punxant el... És una defensa, no? Llavors, el característic, el més important és que té una alimentació vegetal, menja les petites plantes, les poques que n'hi ha,
algun insecte si no en troba planta. És un animal que és com nosaltres, com jo, color negre, cabell rissat, si em tiro un got d'aigua, d'aquí una hora encara tinc gotes. Aquí a la sala no sé si ningú pot dir això. Llavors, ell també s'ha adaptat, però al calor. Aquest animal podria estar tranquil·lament... És més, la seva pell quan fa el migdia es torna més daurada, i això és perquè està a la seva salsa, quan nosaltres no sortim. I bueno, és un detall. Està aquí per qui vulgui tocar quan acabem. He portat bastantes coses per no fer la xerrada així monòtona directament, i mentre també anem situant-lo, perquè el desert és molt diferent que aquí. No podem dir Castilla-La Manxa i ens fem la idea. Allà és un punt únic i és el problema nostre, que vam ser els últims en averiguar-ho això. El mapa que tinc aquí ho mostra millor. El que és la part rosa d'allà, aquí està dividida en dos, i és a conseqüència del que ha explicat la Marta, tots aquells interessos entre Espanya després de la mort de Franco. Bueno, la mort de Franco va ser el 75, pot ser? El novembre del 75, si no m'equivoco, el Marroc ja va començar la Marxa Verde. Llavors, per al 76 ja ho estaven aconseguint. Tota la població saharaui es va veure obligada a fugir, perquè clar, eren homes sobre camells contra avions. Llavors no hi havia res a fer, encara que sigui un exèrcit organitzat. Llavors, la guerra no només era contra el Marroc, també estava contra Mauritània, que és el país que està de verd, que venia del sud. I els espanyols que estaven allà colonitzant van tenir un ordre que molts generals es van negar, per cert, d'abandonar el poble. I clar, els canaris, per exemple, van ser un dels punts espanyols, Catalunya, el País Basc, que van mantenir una mica la relació sempre amb els saharauis, per la nostra sort. I llavors, tota la zona blava, el que és el món àrab, es diu Maghreb. Significa la tarda, el punt on es fica el sol, però també significa l'oest, perquè és la part de l'oest. Llavors el Sàhara Occidental és perquè és el país que està més a l'oest de tot el continent africà dins del desert. Llavors això va ser un avantatge per tots els països avançats com el Marroc, Espanya. Per al comerç, a Espanya li venia perfecte el comerç entre Canàries i un port al Sàhara. Sidifni, la ciutat que ha comentat la Marta abans, està una miqueta més que el Sàhara, més amunt que el riu Nur, que està al sud del Marroc, i també era un altre punt molt important, i el perdre'l va ser perdre aquests dos punts. O sigui, és a dir, el moment que Espanya va abandonar aquestes terres, va deixar en bandeja pel Marroc i Mauritània agafar-les, perquè la gent que estava allà no tenia ni el poder, ni el coneixement, ni les herramientes per dur a terme el que caldria. Llavors, això és una cosa, però per una altra banda es va crear un nacionalisme saharaui, i es va crear el que és, avui en dia li diem República Àrab Saharaui Democràtica, és la raça. En el meu poble els diem els primers, perquè són els primers que s'identifiquen com a saharauis. No són ni marroquins ni espanyols, són els nòmades, els primers en arribar i els que no tenen paraula. Avui en dia encara no la tenen. Ara mateix, com ha dit la Marta, fa 30 anys que estan demanant la pau i des del novembre han començat una guerra. Perquè fa 30 anys que no se'ls escolta i ara que ha començat una guerra, doncs encara com que busquen baralla, no? Llavors jo és un dels motius pels que estic aquí. No estem per buscar baralla, estem per, no sé, buscar una solució entre tots, no? Llavors, en aquest es veurà millor, el Sàhara avui en dia està així, dividit de nord a sud en diagonal. El que és la línia vermella és el mur actual mur militar més llarg del món. I no sé si algú el coneixia aquí. Doncs el mur més llarg del món.
al Sàhara Occidental. Si no m'equivoco, fa 2.700 quilòmetres i uns 2 milions d'euros mantenir-lo al dia. Ja és mantingut per l'exèrcit marroquí. La cara est és la que dona a l'oceà Atlàntic i és tota controlada pels marroquins. Llavors, aquesta zona la van aconseguir mitjançant la tàctica de realment ho va facilitar la Marxa Verde perquè va buidar el terreny, però després ells van començar a crear el mur ocupant zones per zones. No van començar el mur i a construir-lo, sinó que van un punt, un altre punt, un altre punt, un altre punt, i quan asseguraven la zona, mitjançant mines, per exemple, assegures que ningú s'acosti, vigilància, allà tenim una representació del que és el mur avui en dia vist des de l'aire. Doncs d'allà cap a la dreta estaria mines, milions de mines. Montiel porta 6 anys traient-les i cada any fiquen més, però ningú para, ni els que les treuen ni els que les fiquen. Llavors la població, és a dir, ma mare, la seva generació, van anar a territori argelí, que són els triangles, els 4 que hi ha allà a dalt a la dreta. Ja és Argèlia, això, és desert argelí, és al sud-est d'Argèlia, oest, perdó. I Tinduf és un desert diferent que el Sàhara, se li diu Hamada, perquè la zona del Sàhara és un desert que, com ho dic, principalment la sorra és diferent. Hi ha moltes zones cap a Mauritània, sobretot cap a Dakhla, Mauritània, que en terra les dunes es mouen. Llavors això és el que feia que antigament la gent es mogui, perquè la sorra es mou, els animals es mouen, l'aigua es mou, llavors ells s'havien de moure. Però el Hamada no, el Hamada realment no són dunes de sorra pura, sinó que és més pedregosa, llavors el vent no les mou, són fixes. És a dir, ells es poden guiar com aquí, dir, he passat d'un riu, he baixat d'això, he pujat allà. Els altres, depèn d'on estiguin, cada any canviarien les paraules. Llavors, ara mateix està el mapa així, ara mateix els saharauis han començat, les guerres que han començat aquest any, les matances que han començat aquest any passat, han començat aquí baix, al sud de tot, perquè era un punt on passaven tot el comerç que ve a Espanya, tots els senegalesos que venen per carretera, creuen el Sàhara, passen pel Marroc i arriben a Espanya. Ara, a l'haver problemes aquí, ja la cosa ha baixat més. Sincerament, no crec que hi hagi cap benefici, perquè s'està matant gent. Llavors, personalment m'és igual si és marroquí o saharaui, però no porta res de bo. I a conseqüència d'això, al territori argelí, aquí tornem a la zona nord del mapa anterior, i és els campaments de refugiats que van crear la gent que va fugir de la guerra. La gent que va fugir dels bombardeigs van crear aquests campaments. Són 5 campaments, és a dir, els triangles són cada un campament de gent, són simplement persones amb cases civils. En canvi, un fica Rabuni és un quadrat vermell, aquest és com, diguem-ne, DC Saharaui. És la capital on ja està l'hospital, estan els principals edificis governamentals. No em surt. No em surt. No només això, un exemple. Això és que és difícil d'explicar, però amb un exemple crec que ho m'entendríeu millor, perquè allà mana tothom, però a la vegada no se sap qui mana, perquè jo puc dir que la Rabuni, la ciutat de Rabuni és on hi ha tot el control centralitzat saharaui, però a la vegada no és així, perquè tots estan allà per Tinduf, que és la ciutat argelina. M'explico millor. L'aigua que veuen els saharauis la veuen perquè cada un té uns quants dipòsits a casa seva. Llavors hi ha una cuba que fa el circuit i reparteix l'aigua a la gent. Aquesta aigua, qui controla les cubes i, diguem-ne,
decideix quina quantitat d'aigua va a cada campament, està Rabuni. Però la matrícula de la Cuba és argelina. Llavors, manen els saharauis en la Cuba, però és que el terra i l'aigua que veus és argelina. Llavors també manen els argelins, el que deixen fer els saharauis, perquè els hi convé a la vegada. Si beuen aigua argelina, gasten coses argelines. I no només això, sinó són tanta població més, tota l'ajuda humanitària que arriba al Sàhara, tots els cops que la Dolors del Pau han baixat a veure'm a mi, han ajudat a Argèlia, indirectament o directament. Llavors, és un punt on els únics que no guanyen realment són els saharauis. Els marroquins tenen terreno de més, Espanya té tractes amb el Marroc i Argèlia perquè és amic de tots i també és part de la ONU. I llavors, els saharauis no tenen nacionalitat, no tenen un país comú perquè eren diferents tribus nòmades del desert. Jo soc, amb les fotos que veureu seguidament, la majoria dels saharauis són color marroquí, argelí, blancs, però no com altres. Llavors, els negres venim de l'esclavitud àrab, és a dir, els saharauis hi haurà de l'est, del nord i del sud, tots són saharauis. Cada un ha vingut amb una cultura diferent, però com tenien el mateix problema, i el problema era o sobreviure o morir. No hi havia més opcions, perquè la marxa verda i les mines no pregunten. Llavors, tot això ha conduït a que sigui així, que els campaments siguin aquests 5 noms, Ayun, Bojador, Auzer, Esmara i Dakhla, són antigues ciutats dels saharauis en el Sàhara ocupat. És a dir, tot el territori que ha ocupat el Marroc, la generació dels pares ha ficat els noms perquè la meva generació no oblidem d'on venim i també sapiguem la història i ens preguntem el per què. Bojador, sembla que fa 3 anys que es diu així. És on vaig néixer jo i es deia 27 de febrer traduït en espanyol, Sabo Eixerim Fabraire. I es deia així per el dia que es va acabar la guerra, però ara es diu Bojador perquè ha crescut. Clar, la gent s'ha multiplicat per generacions, simplement. Allà pareixen molt més que aquí. La meva família són 5 germans i a ma mare sempre les seves amigues li han fet la broma de que no sap parir. Després de 5, saps? Llavors, clar, la que riu d'ella és un plan, saps? Però és algo normal, en canvi aquí hauria de ser més fàcil i no és així. Allà hauria de ser més difícil i no és així. Llavors, algo ha de canviar, o aquí o allà. Aquells 5 noms que heu vist tenen la mateixa imatge i és aquesta. L'horitzó és el mateix i l'Ehmada és aquesta, que no canvia. Per això es diu així, aquest desert. Perquè d'aquí 50 anys serà el mateix, o més sec. Si es pot, no? I les cases, com veieu, no és com aquí, no hi ha un carrer, no estan enumerades. Aquí les cases les fan de fang, estan tapades per xapa d'alumini. És perillós això perquè quan plou el fang es debilita i després de la pluja el vent fa tremolar totes les cases. Llavors, cap casa en les fotos és segura. Llavors, heu de buscar els punts verds, que són les jaimes. La més propera és aquesta. Aquesta és una jaima, les tendes. És l'únic segur després de la pluja i el vent en el desert. Ara ja no, perquè han portat... El Portland ha canviat moltes coses. Llavors ara revesteixen les parets i aguanta més. La tecnologia també ha fet més coses. Ara la meva generació ja no construeixen tantes jaimes, sinó que ajunten cases i ho fan ja directament basant-se en el que es fa aquí. Comprant material d'aquí i ho porten cap allà. Llavors ho venen molt més car perquè no existeix allà. Llavors l'oferta i la demanda... Bueno, l'oferta és la que tu portes i la demanda és absoluta perquè no existeix. És a dir, si jo m'emporto ara gambes al 8 allà, ningú me les agafarà perquè no saben què és. I és a dir, si ho expliques és una aranya de mar, això no triomfaria, però qualsevol altra idea d'algú que no estigui allà, com per exemple fa 4 o 5 anys va començar una iniciativa
La Jamila és una germana meva gràcies a la Dolors del Pau, perquè és saharaui però no es coneixia. Llavors, ella fa uns 6 anys o menys va començar un projecte on començaven horts a les cases, i això sí que ha portat molta vida, perquè és color verd en el paisatge i és alimentació en el desert i dona vida, simplement, dona vida, un hort. En canvi aquí són natural, no? Una altra imatge del mateix tema és aquesta. Aquesta és vist d'un altre punt el mateix i des de més a prop. Això que veieu aquí a baix són corrals. Això aquí, perquè antigament aquí la gent tenia els animals a casa seva, al darrere o cada masia, no? El seu. Aquí també, però els animals estan en una zona. Tots els animals estan en una zona, per exemple, a les afores del campament, estan totes les cabres aquí. La foto perquè no baixa, però hi hauria més aquí o més allà. No es poden ficar dins, a no ser que sigui una cria. I això és perquè quan plou, per exemple, quan plou massa, més ben dit, l'aigua fa com riuades i llavors neteja. Llavors, si això està dins del campament, porta moltes infeccions, moltes malalties. I allà no hi ha la medicina que hi ha aquí. I encara que jo m'emporti la medicina d'aquí a allà, ja ho fica al paquet. Això que no passi 25 graus, 30 graus. Allà un dia d'estiu potser estem a 40 graus a les 3 de la tarda. Llavors, la pastilla, si no està ben no té un bon manteniment, en un mes ja no és bo prendre aquestes medicines. Han d'estar a la nevera o puestos que estiguin ben conservades, no? Tot és per la salut. Aquest és el principal motiu per tenir els animals fora. I el segon és perquè també els animals, quan no són com els d'aquí, els d'allà tenen personalitat, les cabres, com el que diu. Sí, de veritat. Mira, aquesta foto ho explica millor. Aquí només hi ha un tio en tota la foto i està a la sombra. Això vol dir que és a les 3 de la tarda, a les 4 i fa calor. I també ho sé perquè les cabres van caminant aquí enmig per la carretera, perquè, clar, jo és que ho dono per sabut, no? Des de les rodes cap aquí, això és una carretera. El que, clar, no està asfaltada perquè no cal, això ja és dur per si sol. Llavors, els pneumàtics que han ficat és perquè, clar, tenen el seu menjar allà i com no hi ha faroles, si ve un cotxe de nit i potser no té ni frenos ni llum, allà els cotxes que no funcionen aquí van allà, llavors es arregla qui ha tocat més cotxe. Però no, és diferent. El cas és que els pneumàtics tindrien la missió de protegir l'aigua d'aquesta casa i també limitar la casa. I la valla que rodeja la jaima és per protegir la jaima de les cabres, perquè ara ningú perseguirà les cabres, perquè fa molta calor per córrer, i aquí no hi ha xafogó. Aquí corres 20 metres i ja et canses 4 cops el que hi ha aquí, perquè l'aire que respires és molt calent, escalfes els pulmons ràpidament i realment si no pares... Aquí perquè hi ha el campament, però com hem vist a la imatge anterior, si surts del campament ja no hi ha sombra. No hi ha sombra. Fins, bueno, la teva sort, a trobar un oasis. Però clar, depèn de la persona. Aquí és on nosaltres ens hem vist, per exemple, educació física, ho dic així perquè és el més semblant aquí, ens ensenyaven a suportar els espejismos, no sé com es diu en català. Miratges. Vale, miratges. Cada dia s'aprèn. Sí, doncs clar, nosaltres ens ho ensenyaven com una anècdota, però a la vegada era un avís de vida o mort qualsevol dia que estiguis jugant fora del campament. Qualsevol dia, perquè els ser nens sortien molts dies, sempre, o pel gossos o per a cabres o en altres llums a perseguir coses. I llavors, clar, és molt perillós això, perquè si 4 gossos, que, clar, torno a donar per sabut d'una altra cosa. Els gossos aquí, no sé quants de vosaltres tenen un gos a casa seva. Allà en aquesta foto jo m'hi jugo un braç que ni un té un gos a casa seva. Pot ser un, però és que no, diria que ni un. I aquí potser, no sé, els campaments diria hi ha entre uns 300.000 400.000 saharauis.
Llavors aquí els gossos són salvatges, els animals són salvatges, no ataquen a les persones, però un nen sol, petit, que el veuen així desorientat i el farien córrer cap a la guarida perquè no arrossegar-lo i que un altre gos no segueixi l'olor i a la jugulària a menjar. És trist, però és la realitat dels fills de les meves germanes, si tinguessin fills aquí, dels fills dels meus col·legues que ja tenen fills. Però aquests fills, segons aquest sistema, no existeixen. Llavors, clar, és complicat, no? Seguim. Estàvem en aquesta foto i una altra cosa que està bé d'aquí i que no es nota molt és que totes les jaimes miren a l'oest. És a dir, jo per aquesta foto sé que aquesta porta, és a dir, l'est està cap aquí i l'oest està cap allà. Per què? Perquè totes aprofiten el sol cada dia i així s'escalfen les cases. Com podeu veure, el fang és per tot, és absolutament per tot. Fins i tot ho utilitzàvem per refredar l'aigua per fer gel a l'estiu. I llavors, per això la meva generació ja no ho ha arribat a fer, Això és la generació dels grans que ens han transmet les coses. Jo quan he crescut ja hi havia neveres. Jo he nascut en 95. En 95 són 4 anys més tard que l'alto el foc. Però igualment ja la tecnologia ja començava a canviar bastantes coses. I per sort. Amb tot això he portat aquí uns quants articles per barrejar-los amb aquesta imatge i aviam com encaixen, no? Perquè, per exemple, això és una pedra, depèn de com la miris, però allà aquesta pedra podria valdre més que la vida d'una persona. Perquè si algú marxa sol de viatge i no té una pedra d'aquesta, potser no marxa de viatge. Això és la fe d'una persona. Allà la majoria són musulmans. Llavors, l'islam, allà la fe és molt més important i necessària que aquí. Per sobreviure i per la paraula d'un a l'altre i per tot, per l'educació, per tot. Jo havia d'anar al Corà abans del tot. Llavors, aquesta pedra s'utilitza per desinfectar quan un vol resar. Fa aquí millor. Jo, per exemple, els musulmans, per qui no ho sàpiga, abans de resar s'ha de netejar el braç fins al codo i la cara. Se'ls ha de desinfectar amb aigua. Però aquí, si tens una ampolla d'aigua i necessites resar 5 cops i beure aigua durant tot el dia, llavors es va crear això. Ha de ser una pedra llisa i pura. Pura vol dir que si és sedimentària d'algun riu que hagin trobat, millor. Però sobretot que no sigui una pedra qualsevol, perquè és difícil de dir. Però el cas és que ha de ser pura i llisa. Jo ara vaig a fer el que s'ha de fer per resar amb una pedra, en comptes d'aigua. I és simplement tocar-la així, fer el ritual com si em netegés amb aigua, la torno a tocar, i amb tocar-me la cara així, jo ja he fet els passos necessaris per ara fer el rezo. Només necessito mirar a l'est, a la Meca, i resar. I això és obligatori perquè si no es fa, no pots matar la cabra. Si no es fa, no et creuran els teus col·legues, per ells no tens paraules i no tens fe. Llavors, tampoc comprendràs els altres si no ho proves d'alguna manera. Igualment no és opció si estàs allà. Perquè tornem a dir, pel sistema no existeixes. El teu DNI no et dona molts drets, perquè dins Argèlia són saharauis, fora d'Argèlia, depèn de quin país, no existeixen. Aquí a Espanya es reconeixen, però és que gràcies a Espanya ells estan amb el dilema de qui es reconeix i qui no. Llavors és bastant complicat, però és el que fa que això sigui molt important. En canvi aquí, gràcies a la tecnologia, ja no és tan important, però abans de la tecnologia, doncs aquí la fe potser anava més gent a missa, i potser Nadal era perquè era Nadal, no sé. És el que penso d'aquí, no? Això és una altra cosa, això ja no és de ritual, sinó és un costum que identificava els nòmades a part de la religió. Això és un coixí de pell de camell. I aquest
Jo m'hi jugaria que és de dona, sincerament, perquè abans quan es casaven les dones les portaven en un camell, en un dromedari, amb una estructura que sobresurt dels dos costats, té com un trono. I llavors, amb això, clar, d'allà el seu treball, el seu disseny, la seva feina, doncs era maco, no? Ara aquest està deteriorat, però acabat de fer és molt maco. I en aquell moment la llum la feien amb oli, tot era pell, no hi havia les necessitats i els luxes que hi ha ara, llavors això era un luxe realment que ho tenia. I és més, potser passava per 6 generacions el mateix coixí. La meva roba de bebè encara la tenen allà dins dels coixins, perquè les meves germanes tindran fills algun dia, i llavors en comptes de comprar una altra roba, per què si ja tens aquesta? I així fins que es gasti del tot, realment. Un altre és un joc semblant a l'ajedrez, però personalitzat al desert. I això vindrien a ser els daus. Com veieu, no sé els del fons si ho veuen bé, però una cara és llisa i l'altra és ratllada. Llavors, em toca tirar, és el meu torn, tiro, els que en saben tiren així, que faci els toms màxims. Llavors, ara clar, els del fons tampoc ho veieu, però per exemple, de cara cap amunt és el que es mira i es compta quants estan ratllats i quants estan llisos. Llavors, hi ha 2 i 2, 2 i 3. El que surti són els passos que es fan en un puesto que fiquen sorra, punts amb el dit mateix, així dibuixant a la sorra. Són 24 i 24 en cada puesto, i el joc consisteix en que un té pals i l'altre té pedres, i com l'ajedrez, un, mitjançant la seva creativitat, acabar amb el que fa l'altre. Amb acabar amb les seves peces, guanyant-les totes. I el que ho fa difícil és que es treballa en equip, però tots estan junts. És a dir, jo vaig amb el que tinc a la meva dreta, el que tinc a la meva esquerra va amb el que té a la seva esquerra, no? Però llavors jo no li puc dir el meu plan al que és el meu company, perquè l'altre també ho sentirà. Llavors, ell i jo ens hem d'entendre mitjançant les jugades, però a la vegada sense que ells ens vegin, perquè són dos també, i també és molt rebuscat. Tranquil·lament poden estar 6 hores i cridant allà a muerte entre ells per guanyar. Sí, és impressionant. És un joc del desert i aquí no hi ha rellotge, ni hi ha hora ni hi ha temps. Aquí, o sigui, el que hi ha és temps. Aquí no hi ha pressa per res. Cada dia és el mateix, no pateixen per si plourà o no, perquè no... Potser hi ha núvols sumant tots els dies un mes en tot l'any. Llavors, el concepte del temps és molt diferent. Aquí diuen, aquí teniu hora, allà tenen temps. Aquí hi ha horaris, allà és tot passiu, tot és passiu. I bueno, el meu actual jefe també m'ho diu, vísteme despacio que tengo prisa, no? Literal allà. Aquests són uns altres 2 objectes i els dos tenen la mateixa missió, però en 2 moments diferents. Aquest, per exemple, és com el que fa el mossèn quan beneeix a la gent així amb les botes. Doncs allà és el mateix, però en una boda. En una boda ja es fan en unes carpes grans, unes carpes que potser fan 20-30 metres quadrats, i caben tots els que hi caben. Tots els que hi caben. L'únic espai que es deixa buit és un quadrat al mig i fa la funció del pòdium. Qualsevol persona pot sortir al mig i ballar. Llavors, clar, a l'estar estona i tot suant allà, l'olor comença a cantar, no? I llavors les jaimes s'obren de baix, que hi hagi corrent, i sempre hi ha un que agafa... Aviam, aquest és d'una casa. Si és una boda, són realment més grossos, però és el mateix. Llavors, això s'obre així, i aquí està el dipòsit, i llavors això té un forat, i el mateix gesto d'un mossèn tirant aigua bendita a la gent, o als cotxes, és el mateix, però a la gent, a la cara, però... És una bona senyal, però també no vagis als teus, perquè estàs dient, tu l'hores malament, saps? I fes-ho dissimuladament. Això era amb els nens que ens acostàvem i ens ho deien, no? I l'altre és aquest que funciona més bé com un ambientador saharaui.
Aquí es fica carbó petit o diferents espècies, i la veritat és que he vist moltes coses i que no sabia ni què eren, però m'agradava com oloraven, sí. I sobretot les dones per desinfectar-se la part íntima. Faré el gesto encara que quedi malament, no? Però ho deixen així, no? I allà quan porten un vestit, doncs amb l'olor es fiquen a sobre i allò, vinga, saps, a desinfectar. Home, això és bo per tots, no? Per la dona i per l'home, que si ha de ficar ja... Bueno. El següent és un quadre de sorra. No sé si heu vist mai una pintura feta de sorra, però jo la veritat també he vist molt poques i totes les que he vist han sigut en museus. Les he vist fetes, no he vist com les fan, però preguntant això hi ha diferents tècniques, hi ha gent que ho fa amb la sorra ja húmeda, hi ha gent que ho fa amb el quadre directament i va ficant a sobre. Aquest jo no podria dir com ho han fet, simplement és sorra, perquè si faig així jo el borro. I llavors representa, clar, al final no sé si ho veuen bé, però representa les jaimes antigues. Si veieu la diferència entre aquesta i aquella, a part del color, que aquella és verda i aquesta és negra, perquè aquesta és de pell i aquella és de tela. Llavors, aquelles també són més grosses que aquestes són per transportar. La principal diferència és que els saharauis aquí són nòmades i allà són sedentaris. És la diferència. Aquí es busquen el seu menjar, allà els importa l'ajuda humanitària. I que aquí absolutament eren més forts i més llestos i ara mateix són més dependents de tot. És el que ha canviat tot, la manera de viure, la mentalitat i les comoditats, que aquesta és una d'elles. Això és un recipient per netejar-se, és higiene portàtil. Sí, aquí, clar, no es veu. Aquesta tapa, que per ficar la pastilla de sabó, aquí, per exemple, l'ampolla de xampú i això, doncs, el que calgui. Aquí perquè no quepo jo, sinó també seria la dutxa dels bebès o dels nens. Això es treu la tapa i això ja és un ús. I perquè és de plàstic i dèbil, però quan és plàstic dur també s'utilitza com a rentadora. I el motor són les mans. Aquí, ara la cosa ha canviat, la tecnologia ha portat moltes coses, però antigament era així. Una cosa servia per moltes coses. I l'aigua. És curiós, però ho he portat perquè no he vist mai una aquí. I les caniques les havia de portar sabent que ja sabeu què és, però com crescut amb elles no les podia deixar. Llavors, clar, ja no cal dir res, però que és una que tenim en comú. Marca la infància de molts allà. Sí. I una cosa més és la roba. La roba, això o aquell, són el vestit típic de l'home saharaui. Sembla que fa l'àguila, però no, això no és així. O sigui... Aviam, el fico. Ara en veureu més. Això és el més còmode que pot portar un home al desert. I ho dic sense broma, perquè pot ser fresc per dins, corre l'aire, no? Aquest està obert, però realment tenen un punt aquí, perquè no faci allò, saps? Llavors, una butxaca aquí per multiuso, i el disseny, si us fixeu, és molt semblant, però és que tots els darrers que existeixen avui tenen el mateix disseny. Tenen sempre la butxaca aquí a la mà esquerra, i sempre és així, sempre canviarà el color, canviarà una mica la textura, perquè aquest mateix té textura, no es veu pel llum de la gent, però no... És un detall. Llavors, la qualitat del terrar diu el poder de la persona. Aquí una americana diu molt, doncs allà és el terrar. O la melfa. Clar, jo la melfa no me la fico perquè és de dona, però tampoc sé. Elles fan dos nusos, que aquest ja els té,
i amb els dos nusos ja fan un ombro i l'altre, llavors fan allò com que se la giren i ja la tenen ficada. La roba us preguntareu per què així, sembla incòmoda, no? Realment és el més còmode que hi ha. Al desert aquí no hi ha humitat, llavors la suor és diferent. No hi ha xafogó, llavors t'afecta més el calor realment, et crema directament. Llavors ja amb això ja em cobreixo així ràpid. Segueixo estant igual de fresc, però estic cobert. Amb el tham és una bufanda, però el ser bufanda saharaui és el tham. Llavors, això és l'acompanyant del darrà i és el millor que hi ha perquè primer, amb la suor d'un home al desert o una persona es refresca ella mateixa. Jo suo, clar, no ho porto així. Mira, m'ho ficaré també. Com ha de ser. Al suar, la bufanda manté la suor, llavors, si no tinc sombra, em mantenc fresc i no tinc un espejisme i no em desmaio, llavors asseguro no morir, perquè no hi ha sombra. I llavors, el primer ritual és al cap, sempre, el primer, llavors el giro aquest és típic de tots els saharauis. Diuen que els toms que fa un saharaui diuen molt de la seva personalitat. No penseu malament perquè això sí que curt, saps? Però és el que... Aviat. I llavors, per sobre del micro i un altre tom per agafar-lo. Ara, se m'ha deixat. Ja no t'has passat. Sí, aquí amb l'afro, saharauis afros no n'hi ha, per cert. Se'm quedaria així. Una missió important és que jo em puc tapar el nas, llavors també refredo una mica l'aire abans de respirar. Hi ha una boira de sorra que es diu, a diferència d'aquí que és la humitat, és pols. Aquí hi ha pols, per exemple, als nens petits els impedeix que obrin els ulls, això quan es desperten, això és molt perillós, ja han de vigilar molt les mares perquè sí, pot portar moltes malalties. La sorra, la pols que no veiem el dia, cada dia, provoca molta ceguera a la tercera edat i molts problemes en els nens petits. I sobretot, qualsevol persona que tingui una ferida oberta és el Sàhara, no té més. Això és l'hogar saharaui. El perfecte símbol és la jaima. La jaima, com hem dit, com això és l'entrada, vol dir que estem mirant a l'est. I una pista en aquesta casa, bueno, és que la jaima, si veieu, la llum ja li està donant, si no fos per la sombra d'on està aquest home. Aquest home té un recipient, que és el que tenim aquí. Això es diu frinda. I és per escalfar el té. El té es fa com el resat, es fa 5 cops i si cal més al dia. És la vitamina número 1 al Sàhara. Es fa cada dia a totes les cases. Si vas d'una casa a l'altra, veuràs 3 tés i 4 i t'obligaran si cal. Els tés tenen un símbol i un significat. El primer són normalment 3 gots, és a dir, serveixen 3 cops un got d'aquests, xupito de té. El primer és dolç com l'amor. No, perdó. El primer és amarg, perquè acabes de ficar el sucre, encara no s'ha barrejat bé, no té la temperatura adequada, llavors surt bastant amarg, com la vida. El segon és dolç com l'amor. Dolç com l'amor. Ens agrada a tots, però de vegades ho evitem, no? Però... els dolç ens agrada a tots, ens acomoda a tots. Ningú diu que no al segon got. Ningú. I llavors, el tercer és suau com l'amor. Perquè és el més suau, perquè ja s'han gastat els aromes del té, l'amargor que ja no hi és, el sucre ja s'ha difuminat entre el líquid i la temperatura. Llavors és el que queda, com els restos de tots els aromes del té. Per això és suau com l'amor. I ara, com hem dit, al tornar-se sedentaris els saharauis han vingut un quart got i és pels nens.
allà com el cafè o l'alcohol, els nens no poden beure te. Llavors, quan només està la família, allò, va, nen, gent. Però és el quart, no allò és 4 tés, perquè ja no dorm. I un altre símbol seria aquesta rosa. És una rosa del desert. Podria dir que ara tinc més de 20 milions, bueno, milers d'anys a la mà. I és un símbol d'allà, no té un símbol espiritual, simplement és simbòlic del puesto d'on ve i com el raïm de l'Empordà. És d'allà i ja està. I aquest home el que estava fent és preparar el primer té del dia, perquè és el matí, és l'únic que està aquí, encara no hi ha cabres a la vista i, bueno, és el matí. Llavors, escalfa el carbó, com esteu veient, li està donant aire per dalt, però ara perquè ho està fent, però quan ja està fet, l'aire es dona per baix, perquè quan està la tetera aquí, no donar-li el cop i tirar tot el té. Això és pecat, pots tirar l'aigua, però el té no. Llavors, això ja us imagineu, el gran sempre és sucre i el petit sempre és té, perquè el teu fiques un cop i ja et serveix per tota la cerimònia, no? El sucre és el que fiques cada cop que fas un got. I seguim. Abans hem vist la Jaima des de fora, que si les dues fotos aquestes també era la diferència de Jaima nova, Jaima vella. I aquí és la Jaima de casa meva, això aquí és casa meva. I aquest terra era on estava el magatzem abans, i llavors el magatzem l'hem tirat darrere, però el terra el deixem perquè no perquè traiem el magatzem, traiem el terra, com pensen allà. Perquè aquest terra, per exemple, a l'estiu, la gent dorm al pati, no dormen dins les cases. Llavors, aquest terra podria servir, pensant així ràpid, per l'aigua. L'aigua com la deixen perquè refresqui durant tota la nit. Allò és un punt que amb la foscor es veu el difuminat del terra i llavors ja vigilles. Que no fotre una patada al terra o no tirar pedres amb el caminar. Una segona opció seria, per exemple, ficar la tele. Ara ja molts tenen teles, llavors ficar el carrito fora, la tauleta, i llavors ficar la tele allà, perquè dins massa... És una ironia de la vida, però fa massa fred, el Pau us ho pot dir. Van dir, vols una manta pur estiu al desert i al final, sí, no? Però és cert. Acaba vist mal com riu. Hòstia, és que el canvi de temperatura no és equilibrat com aquí, que va grau a grau baixant o pujant. Allà és... En mitja hora ja fa fred, en mitja hora ja fa calor. De les 9 a les 9 i mitja passem 10 graus de baix, o a la tarda puja... És impressionant realment. De fet, un dia vam comprar aigua, una ampolla d'aigua, no? Una tenda, vam sortir com d'aquí a la Marta i ja se'ns va congelar l'ampolla a la mà, perquè va passar de 2 o 3 graus que estava a la nevera a 40 que estava al carrer, i a la nevera húmeda i al carrer sec, doncs l'aigua no ho assimila això. I es va congelar, no sé si eren les seves mans o les meves, però estàvem mirant els dos com faig... Uf! L'ampolla, ja no teníem aigua. I, bueno, és una ironia del desert, no? L'única aigua que tens no te la pots beure. Llavors, aquest és un altre punt de vista d'una altra casa, és un altre exemple, però és el mateix sistema. El pati tancat, allò és un magatzem. Ho sé perquè té forats, això vol dir que el lavabo no és. Llavors, és petit, això vol dir que la cuina no és, i la casa tampoc, perquè a la casa dormirien, estarien els armaris, necessitem moltes coses. Llavors, segurament és el magatzem on només arriba l'ajuda humanitària. La Jaima i el Defender és el cotxe estrella del Sàhara. I una Jaima vista des de dins és aquesta. Totes les Jaimes del país, almenys totes les que he vist jo, totes tenen la mateixa canya de sucre que les aguanten de dins. No utilitzen taulons ni una altra cosa, res. Això, i ja està. El que veieu al fons, que sembla un trípode però té 4 així, és la llum. Perquè allà no hi ha, com aquí, les comoditats aquestes. La batxeria, que es carrega durant el dia, la llum. Ara més d'una casa que sí, que ja tenen diners. Jo, a casa meva, per exemple, no necessiten placa, perquè jo he enviat diners, ma germà ha enviat diners, ma mare també ha treballat, i entre tots doncs, ha millorat. Però hi ha moltes famílies que econòmicament no tenen això, llavors
encara segueixen amb plaques solars i no perquè tenen diners les deixen. Aquí no sé, aquí simplement ningú té plaques solars, a no ser que sigui per l'aigua, però és per llei. Allà és per necessitat, ha canviat tot. Aquesta és la meva família, perquè aprofitant ja d'ensenyar el tema, és ma mare, la meva germana gran, la del mig, i la noia de l'esquerra és la meva germana petita. Bueno, jo sóc el petit de tots, ella és la petita de les germanes. I aquí ma mare està fent el te del matí, també, perquè ho sé, perquè ella té la porta aquí, llavors com està entrant el sol, sé que és el matí. I llavors, pel te també, per l'hora que és, s'hauran despertat ja o esmorzar. I aquí, aquesta foto, és la mateixa dona fent el mateix ritual, però en comptes d'utilitzar aigua està utilitzant llet. I es diu candra, és el te però amb llet. Està fent llet, per dir alguna cosa. Sí, sí. A mi m'encantava. I aquest sí que se'l poden veure els nens, els 5 gots i els que calguin, perquè no passa res, com que es dona més respecte. I abans es feia amb llet directament dels animals, o sigui, li trec de la cabra i en 2 hores venga a fer té. A la nit, perquè el candra, que es diu, és d'hivern. El got que duri... Si us fixeu, clar, aquí no té cap got servit de te, però el te serveix amb 2 dits. El candra, en canvi, si veieu, el got està ple, perquè duri. I és bastant més aromàtic. Sortint de la meva família, però seguint el mateix tema, tenim el prototip de noia saharaui. Encara que sigui ma germana no la coneixeria, però és que m'ha passat de dir hola i, bueno, saludes perquè t'han dit hola, però no perquè sé qui és, sí, clar, és... Bueno, pot caminar. O el caminar, sí, la fesomia, això, pues, és que si no, no... I per una altra ironia, és que aquí, per exemple, allà, aquestes són joves, segurament de la meva generació, però realment de la generació dels pares, el prototip de bellesa d'una dona és ser grassa i tenir molts fills. I si té caràcter, ja diguem-ne que és un pibon. Sí, perquè això vol dir que la família creixerà ja recta, no cal patir, saps? I llavors, clar, si és grassa vol dir que és símbol de bon parir. Clar, i llavors... Sembla una tonteria, però allà això encara existeix avui en dia. I ja no només això, quan una dona està embarassada, ja busca una altra perquè es fan... com es diu això? Germans de llet. Germans de llet, exactament. Però avui en dia, perquè l'alimentació no és la mateixa, la salut no és la mateixa, el dia a dia no és el mateix, les necessitats. Llavors creen més tensió, més problemes en la mama de les dones. I la millor solució és una altra dona. Llavors... Si dues es fiquen d'acord per ficar-se embarassades, millor. I així no han de buscar després. I no només això, sinó que així fan el viatge per apuntar els nens, perquè la meitat dels saharauis no saben quants anys tenen ni quan han nascut. Per què? Perquè potser van néixer la setmana passada, però s'han esperat aquesta perquè hi ha una altra que ha nascut. I llavors potser encara s'ha d'esperar perquè hi ha una altra. Llavors s'esperen per alquilar un cotxe i anar tots a l'hospital i dir, bueno, tots han nascut avui. I llavors, clar... Un dirà la veritat, però tampoc sabrà qui és. Si és que és bastant... La meva generació es controla més això perquè ja les vacunes, la sanitat, tot ha canviat. Tenim mòbils, tenim tàctils, ara tu no tens sombra ni aigua, però tens wifi. És impressionant, no? Això és una altra cosa. Aquí és l'ajuda humanitària, el subsistir dels saharauis és gràcies a l'ajuda humanitària i l'ajuda externa de tots els països. I en aquest cas estan repartint gas. Cada ampolla d'aquestes està plena. I llavors els hi donen, depèn de la quantitat. Si reparteixen arròs, van per exemple 2 quilos per persona. A la meva família a la foto contem que només eren elles, 3 persones, llavors són 6 quilos d'arròs a aquella casa. 6 quilos d'arròs. No sé si heu sentit d'això, però fins que no torni a haver una altra ajuda humanitària no hi ha més arròs. Llavors, la gent s'havia d'ajudar molt. Ara la cosa, tornem a dir, ha canviat molt perquè, per exemple, jo ja estic fora de casa, però la meva part la dona. Llavors, és un punt positiu.
que els nens, bueno, la meva generació, el poder tenir sortides que les generacions anteriors no tenien cap, és més, no tenien ni drets, ni existien. Jo no puc denunciar la desaparició d'elles, perquè no existeixen. Segons el sistema, és un cotxe sense papers, s'entén, no? Doncs una persona sense papers és igual. Llavors, sense papers, en un campament de refugiats i al desert, on no hi ha huelles, les tens triples. Llavors, és trist, però és la realitat. Això feia que abans, per exemple, 3 veïns avui dinen a les llenties d'aquest, demà mengen l'arròs d'aquest i passat demà venen a casa d'aquest perquè té carn. I així, els 3 mengen 3 dies i els 3 tenen 2 dies per buscar alguna cosa. Però la que s'han tornat sedentaris els saharauis, a la que ha vingut la tecnologia, cada cop s'ha anat sent més egoista una miqueta. I llavors ara compta més els diners, ara hi ha moltes coses que no existien abans. Ara els nens demanen tàctils. Jo quan venia demanava plaques solars i no era ni per mi, era perquè mamà, tu portes una placa o t'espera la mà. Però no ho diguis lo de la mà perquè si no et vindran dues. Llavors, clar, són coses així. Ara no, ara volen un mòbil tàctil i si no, no cal que portis mòbil. És com... què? Aquesta imatge és un altre punt de vista del desert, com és el dia a dia, però això podem dir-li el dia o el Mercadona, perquè és el que hi ha, la versió saharaui. Aquestes són 2 tendes diferents, en aquest cas és d'alimentació. El porxe és ara mateix no es veu en la foto, però és on ficarien la verdura, tindria la verdura a un costat i la fruita a un altre costat. I a dins hi ha el làctic i tot el que es conserva. I l'altra tenda, en canvi, com podeu veure, més de tot un... No sé ni com dir-ho aquí, perquè ja ho barregen tot. Tot en un puesto i ja està. I el millor mai està a les tendes. El millor, suposo com aquí, sempre s'ha de preguntar. Perquè l'oferta i la demanda, clar, el millor tothom ho vol. Però ningú ho pot pagar, o sigui, no tothom ho pot pagar. Però tothom t'ho pot fiar, no? Dir, ja t'ho pagaré. Llavors per això ho guarden. Perquè molta gent compra sense pagar. I pot venir una persona i et dir, deixa'm la teva cabra i te la torno d'aquí 5 mesos amb una cria. Llavors, surt en compte, no? Estar sense una cabra un temps, però després tenir 2. Perquè quan et porti les 2, la granja pots sopar carn. Llavors, coses així, i el manteniment, o la pots vendre o la pots intercanviar. Ara la cosa ha canviat, tornem-hi, perquè la tecnologia ha canviat tot, però jo, clar, abans que vingués la tecnologia jo vaig vindre aquí. Llavors a mi la tecnologia aquí em va vindre d'un dia a l'altre. O sigui, d'un dia a l'altre la tele, les portes s'obren soles, les llums, faroles, l'aigua freda i calenta, la nevera, un armari fred, saps? Tot això a mi em va vindre de cop, però allà està venint a poc. Llavors és positiu perquè millora la salut, millora l'economia personal de cada un, millora el nivell de vida en general, però és dolent perquè borra els valors. Els valors aquí és el que els ha mantingut junts. Tan diferents que són i s'han entès. Llavors, ara la tecnologia els està separant, sent veïns. És trist ser allà, aquí potser no passa res, perquè cada un pot mantenir-se ell mateix, si es busca les possibilitats estan, però allà no hi ha les possibilitats, llavors és molt més arriscat fer això. Això és el tradicional dels saharauis. En una banda, això s'ha mogut, però en una banda tenim el que és la bellesa d'una dona. Com veieu, aquestes saharauis no s'assemblen res a mi, perquè elles seran d'una tribu àrab, i jo, doncs la meva mare m'ho va dir de quina tribu soc, Daudi, i la tribu Daudi ve de Mali i Senegal, sobretot de Senegal, però també hi ha de Mali. O sigui, parlaria wolof. En canvi, elles tenen fesomia àrab perfecta, però ni elles ni jo som àrabs, som saharauis, perquè parlem hassania. O sigui, ningú en àrab diu moini, moini és no vulgar. Però és que jo li dic a un argelí, un túnez o un egipte o qualsevol d'ells i no m'entendria. Bin, ho diuen ells,
és fill. Nosaltres no diem fill, és una llengua saharaui. Per què? Perquè a la vegada, no sé si van ser 40 tribus diferents que es van barrejar. De cada tribu hi havia un representant que era el més gran en edat de cada tribu. Eren els savis que se'ls deien. Llavors es van reunir aquells 40 savis, són 40 tribus. Llavors com parles, com et fas entendre amb 39 persones que tenen costums diferents que les teves? No els hi pots dir, això està bé, o això està malament, això. Perquè el bé i el malament és relatiu, depèn de qui parlis. No? És com jo aquí faig un truc de màgia i tots sabeu que és un truc, però tots direu que és màgic. Llavors estem d'acord en dues coses a la vegada, no? Llavors allò és el mateix. I com tenien guerra no hi havia opció, era ajuntar-se per sobreviure i per això es va barrejar l'idioma hassania. No té abecedari, per exemple, no hi ha un abecedari hassania. Utilitzem l'àrab perquè és l'idioma que més s'assembla i perquè la majoria de les tribus saharauis venen dels àrabs, per no dir totes. I les seves costums en aquells moments que s'estaven reunint menjaven així. Aquell home està fent pa. Pa sense foc. Allà té una miqueta de carbó, però aquell carbó doncs, servirà per fer el te, per fer el pa i per fer el que vulgui. Després aquest pa potser el tapa, depèn de quina sorra, depèn de si ho fan pedres. Ja he vist gent que ho tapen, en plan amb coses que mantenguin el pa, que no vagi la sorra directa, perquè després quan ho destapis estigui el pa net. Però també he vist gent fer-ho així, a sobre les pedres, i es fa. Si és estiu i estàs a l'aire lliure, amb el calor es fa. El pa s'escalfa i tu també. Llavors, la massa no té pressa per fer-se, està molt bé. Llavors aquest trípode, a casa meva, per exemple, jo l'he vist més per fer la llet crema. Al treure la llet de la cabra o del camell o la compràvem, llavors ma mare ja la ficava al foc i anava movent allò, la pell que tenia, i es coagulava, i ja tenim mantega també. O formatge, però el dia a dia, cada dia, s'havia d'acabar també. Aquest és un altre dia a dia. És una tempesta que ve sense avisar, no? I en aquest cas no sembla molt perillosa, ja depèn de la velocitat que vingui el vent, és el perill que fa. Pot ser tirar unes 4 pedretes a l'ull, però un nen petit pot ser tira. Llavors és relatiu, no? I no només això, sinó que els insectes petits no s'agafen com els grans. Tots segur haureu vist algun gat plorant petitó, però gran plorant no crec que haguéssiu vist mai cap. Llavors els insectes aquí fan el mateix. Llavors és el perill d'aquest vent. Quan ve fort, els insectes escarbats, coses d'aquestes... Bueno, sí, escorpins no penseu que tampoc ve un escorpino allò volant, el mata, no. Que podria passar, perquè el vent i l'escorpí, doncs no ho sé, però és molt poc probable, perquè realment està molt més adaptat que nosaltres. O sigui, l'escorpí, nosaltres ens hem de girar per saber que ve el vent. No, un camell sap que hi ha l'aigua a 10 metres sota terra, o que està d'aquí a Castelldefels, el camell sap que hi ha un xaco a Castelldefels. Perquè mira amb els llavis així, i si ja no se li tallen els llavis, sap que d'allà ve humitat. Si gira cap allà i ja se li tornen els llavis secs, el camell et dirà no, cap allà, perquè tu no saps on vas, saps? Però si hi ha un xaco allà no li és igual, llavors no te'n pots enfiar si tu tens un objectiu, però si vas a fer un tomb, doncs se li ha de fer cas. Perquè, com hem dit, no hi ha sombra, ell pot caminar per tu i és l'únic ser viu a part dels insectes que Ara, sedentaris no és necessari, però en el moment que eren nòmades, els saharauis, s'havien d'estudiar molt bé els patrons que deix la sorra, perquè molts cops amb el vent la sorra tapa els xarcos. Llavors la primera capa es torna, ja se li veu que està mullada, la segona, la tercera també, però arriba un punt que la capa de dalt no es mulla, llavors veus el mateix color aquí i allà. Llavors ho trepitges i t'enfonses, però no com la pel·lícula que et traga al terra, no, realment és el moviment que tu fas el que tira l'aigua cap a dins, i l'arena, perdó. Llavors és el moviment de la persona la que l'enterra ella mateixa, no que el terra tragui, perquè és un xarco, no és més que un xarco d'aigua. Hi ha xarcos i xarcos, xarco que t'arriba al genoll, o xarco on caps tu sencer,
Llavors la sorra és tan seca que no es mulla i amb la temperatura que és i amb el poc densa, qualsevol moviment que fas, tires la sorra. Llavors la sorra abans la tenia al genoll i ara m'arriba aquí. Si em segueixo movent, em posaré aquí. Llavors jo m'enterro a mi mateix i això el camell té 4 potes planes, llargues, i això no té cap problema. Llavors és el que salvava amb una corda o... Igualment no cau en un cap, no és com naltros. I en aquesta foto ho he de dir, aquesta és la meva escola, aquesta part aquí que gira així circular és la meva escola. Just on hi ha la cantonada aquesta recta és la casa del president, o sigui aquí esteu veient el carrer principal de tot el poble i l'únic camí asfaltat en tota la zona. Ja fa forma de T i se'n va a altres campaments. El resta ja és pedra. Com veieu aquest mar, que el seu marge pels cotxes, aquest també, i cada un fa la seva vida. Aquí fica els seus dipòsits, així. L'edifici fons que hi ha just al darrere de l'home, allà hi ha biblioteques, hi ha també la secundària, jo ja he fet 5è de primària, i després he vingut aquí i ho he repetit. Sí. Llavors és l'últim lloc on vaig estudiar. Jo si hagués seguit estudiant allà, m'hagués tocat anar o a Argèlia, o a Líbia, o Cuba, perquè són 3 els països que reconeixen el meu país i ajuden a part d'Espanya. En el meu cas he tingut sort, per la Dolors de Pau i estic aquí. Però tots els col·legues meus que no han tingut l'oportunitat meva han tingut que triar. Els que se'n van a Cuba no tornaran a veure les seves famílies fins que no acaben la seva carrera. Mon germà va estar 6 anys i no se la va acabar i els va veure gràcies a la Dolors de Pau, que li van pagar un passaport així temporal, no sé ni com ho vau fer. Però jo vaig estar des del 2001, no? I no sé quin any era aquell, però 6 anys tranquil·lament, 6-7 anys, i després el vaig veure a mon germà. Però realment no era el moment, encara li faltaven 4 o 5 anys per acabar la seva carrera, que feia laboratori, i després el podia veure. Els que se'n van a Líbia s'estan 1 any, 2 anys i llavors es tornen. Els que se'n van a Argèlia, com estem al mateix país, aquells sí que cada cop que tenen les vacances tornen. Però Argèlia és més dur que els altres i no té tantes oportunitats que els altres perquè dins d'Argèlia ja ens tenen com a menyspreciats. Que en plan, tu estàs viu gràcies a mi, depens de mi, tens papers gràcies a mi, què m'has de dir? Llavors... No és dit així, però la societat es tracta així. Jo amb el Pau per comprar una targeta de mòbil vam haver de fer una targeta de mòbil. No és res gens nociu, doncs vam estar un dia boi caminant i al final ho vam haver de fer perquè un es va fer un favor, si no, no haguérem pogut comprar una targeta de mòbil. I l'única explicació que ens donaven és que jo soc saharaui i menor d'edat a sobre. Que ja la majoria d'edat és als 21, no com aquí als 18. I això... Ho deixaré així un moment per si algú diu què és això? Aviam si algú ho adivina. Però, doncs sí, aquí està el cap d'aquest. Perquè les pedres tiren cap allà, això vol dir que està al cos. I allà ho fiquen dins una sàbana. No ho fiquen dins una caixa. I és pecat ficar un sobre l'altre. O un amb l'altre. O obrir un després d'un temps per aviam què hi ha. No. Això no es pot fer allà. És el pitjor pecat que hi ha. És que ningú faria ni que encara que no cregui en la religió. Llavors, els tornen a terra perquè és d'on venim i és d'on tornarem. Són l'únic que segur. Llavors, per això es fa així. I no es veu, jo clar, ho llegeixo de manera indirecta, però està escrit de dreta a esquerra, com els àrabs. Llavors, clar, jo ho vaig llegir i he pensat 2012, no és 2012, és el 12 d'aquell mes. Llavors, no fiquen tampoc la família ni la causa de mort normalment. Si es fica és raro realment, però normalment el que es fica és la persona, l'edat i la tribu i ja està. I molts cops per nom de la persona mateixa ja saps de quina tribu és. Com aquí depèn de quin nom ja saps de quina part de Catalunya ve, allà no és més o menys, és bastant segur. Perquè és difícil trobar un negre que es digui Hussein. Perquè és un nom d'una tribu poderosa. Llavors els negres érem els esclaus, som els extrems. De fet, la majoria dels negres, els noms que tenen són dels oficis que feien i la majoria d'ells han sigut regalats per bodes de les famílies que ells tenien. Llavors no han tingut contacte amb les altres famílies i són
estan en una diàspora, no? Seria més heavy, quan els saharauis en si ja ho estan. Doncs dins dels saharauis, els negres també estan així. Alguns de vosaltres heu conegut un amic meu, es diu Hafez, i aquell, el seu cognom és que és de son pare. I el seu apellido el va ficar el de la seva mare perquè ho van voler. Però ell va existir perquè son pare es va escapar i va seqüestrar sa mare per amor, una telenovela. I el rei va néixer ell, però que sembla una tonteria, però ells es van jugar la vida en aquell moment i la de tots els negres que coneixen, perquè jo si faig una cosa no només em castiguen a mi, sinó que castiguen els meus germans i tots els que tenen relació amb mi. Així és una manera de vigilar algú, que encara que t'escapis, no... el càstig algú se l'emportarà, i així mantenien a la gent a la ratlla sense talls. Això és una Repsol saharaui. Aquí, bueno, maquinària, dièsel i gasolina, podeu dir, però són els barrils i és el que hi ha. Aquí no hi ha opcions i el preu tot és discutible, o sigui, depèn també del que hi ha i d'on vagis i tot. Si vens cada dia es pot discutir més, però si vens només un dia, doncs el preu potser és car. Per què? Perquè el que ve cada dia segur que tornarà. Llavors allà funciona una mica així. Ara ja és diferent perquè ara ja venen les cubes també, ja donen abast realment, perquè els vehicles s'han accelerat moltíssim, ja existeix l'ofici de taxista, hi ha camions, hi ha cubes, hi ha moltíssima més ajuda humanitària. El canvi en 10 anys ha sigut brutal. El que Espanya no ha fet en 30, el Sàhara ho ha fet en 10. I aquí realment és així, perquè el Facebook, el WhatsApp i tot això fa 12 anys no existia. I ara, doncs, manen, no? I el següent és una altra curiositat. Jo ara m'hi dedico a això, però amb un altre ofici. O sigui, aquí és un paleta saharaui. Com veieu, és fang absolutament, fang i aigua. Senzill, el material, la sorra ja la tens, no cal portar res. I llavors, com que tinguis aigua, ja pots fer una casa sencera. I a més, la diferència que aquí no s'han de fer tràmits de papers segurs i això, ni investida perquè no hi ha escales. Tot és al terra. I si jo, per exemple, fico un exemple, marco aquest terreno, ja la gent ho respectarà, sense que jo fiqui un nom ni que és meu i encara que ho deixi 5 anys, encara que sigui un farol. Ningú mourà aquelles pedres, que ningú sap ni de qui són, però tothom entendrà que jo vull fer una casa aquí. Llavors, amb la bona intenció ningú ho farà, perquè el desert és de tots, però no és de ningú a la vegada. I és curiós que ho pensin els que els hi han tret la casa, saps? Però és la vida que han portat fins a arribar aquí. Aquest hueco que deixaran aquí es queda aquí. Això no ho taparan. I com veieu no hi ha faroles. Llavors per la nit t'has de quedar molt bé per on camines, perquè si caus, aquest és una cosa, però quan fan els huecos pels lavabos, per exemple, va haver un espanyol que es va passar la nit allà, buscant wifi, així, amb el mòbil, i el wifi va trobar allà baix, i el pots cridar allà, i es va quedar al cau, i menys mal que no estava estrenat, que si no, les coses com són, clar, que dius, pobret, saps? Però, clar, segur que ja no va tornar per aquell carrer. I llavors, això, aquest no passa res, perquè si veieu ja estan fent un altre allà, intenten que no es facin així, perquè els nens són els que sempre hi cauen. Però els altres sí que els tapen o els deixen senyalitzats. Bueno, ho fa la majoria. I els blocs es fan amb un ferro en forma de 8, amb unes asses, i fan així, fan com el que diu el morter, però és sorra i aigua. I ja ho deixen allà. El dia següent ja els pots treballar. I com tens sorra, pots fer el que vulguis, pots fer aquí una copa també, saps? O sigui, el material ja el tens, només necessita aigua, pala i pico. I la casa, si veieu, fa baixada com cap a mi, no? Cap a la finestreta aquesta de l'esquerra del tot. Per què? Perquè quan plou, si l'aigua va a una paret, la va tallant, llavors caurà segur. Llavors sempre ha d'anar a una banda on no dengui cap paret. Sembla una tonteria, però si saps que la paret caurà, les altres 3 també. Llavors és la casa de cada un, sempre és millor prevenir i aquí és d'aquest sentit. Què és l'animal estrella d'allà? La cabra i l'ovella. No sé quina és més llesta, però aquí als corrals, per exemple, jo entro aquí amb 2 coixis pel menjar dels meus les meves cabres, no?
I jo dic el nom de la cabra, perquè hi ha potser 50 cabres sueltes por ahí i només 2 són meves. Llavors jo dic, Pepa! I vindran 3 pepes, perquè hi ha 3 pepes. Però jo no puc alimentar les 3 pepes, només he d'alimentar la meva. I així, quan l'altre cridi Pepa ja, clar, només anirà a la meva sap que no l'alimentarà aquella, sap que només li donaré jo. I així ni s'escapa, perquè també saben que no hi ha sombra ni menjar. I em farà cas sempre que vingui perquè jo no tornaré, jo vinc ara, deixo menjar i marxo. I si no vens tu, Pepa, la teva amiga s'ho menjarà tot. Llavors, sempre fan cas, és curiós, però ho hem vist, una dona caminant i cridar com si fos això al mercadillo i veus com l'equip va tot al darrere, un a un. Però no es colen els altres, perquè saben que no menjaran. I és una manera de mantenir els animals a prop, ja siguin gallines o cabres o camells, sense tancar-los. Un joc psicològic així, no? El menjar sempre funciona. Llavors, cada corral també saben on és, i així, durant el matí, ells venen, obren i marxen, la gent. La cabra que faci el que vulgui. I durant la nit, quan venen i criden, totes les cabres, encara que hagi estat a l'altra punta del barri, sap que aquella hora ha de venir, perquè si no, no s'ho farà i estarà tota la nit fora i potser venen els gossos. Llavors, s'ho aprenen ràpid, pobretes, no tenen remei tampoc, o sigui... I una altra curiositat és el paper de la dona, no? Més que en qualsevol altre país del món, crec jo, no he fet cap estudi, però m'hi jugo les 2 mans, no una. Que no hi ha cap país que una de les dones s'hagin fet més pel propi país que el meu, perquè des de la Marxa Verde els homes van estar a la guerra, moltes dones també. Però ja hi ha un dit que diuen que si mor un home és un soldat menys, si mor una dona és una família menys. Llavors, clar, si no és el mateix sent pocs, minoria i sense drets ni un, tots junts. Si ens separem o disminuïm de número, acabarem desapareixent i això és el que intenten evitar, però la que realment ha funcionat i és així, o sigui, jo existeixo gràcies a elles. Ma mare, quan fugia dels bombardeigs, ella portava el que portava a sobre i venia amb ella només la meva germana gran, la que anava abans al mig. Llavors, clar, ella arriba a l'Ahmada, on no hi ha res, i li diuen, vale, aquí t'has d'instal·lar. Llavors, aquell dia, ella era mare, professora, caçadora, paleta i no sé què més, tot. Perquè el nen només diu tinc gana. Els pares no hi són, i els altres són dones també que tenen els mateixos problemes. Llavors s'havien d'ajudar totes. Tu m'ajudes amb això i et pago amb uns pantalons. Tu cuida amb els nens i va jo per aigua per les 2. O el que sigui. Tu tens una cabra, doncs mira, veurem les 2, la llet de la meva, però la teva no sé què li farem, el que es pugui. Com es podia sobreviure, però dins d'una guerra i dins del desert, i l'Ahmada, que és el punt xungo del desert, doncs té bastant de mèrit. I sobretot el fet de que hagi funcionat, el fet de que els saharauis hagin estat avui en dia com són ara, amb les coses, i sobretot dins la religió musulmana, on el paper de la dona realment és menys. Doncs com és més, sent menys. Doncs elles ho han fet. I aquest és un exemple, ella porta un recipient on a mi em dutxaven, per exemple, quan era petit, però també s'utilitza el menjar i també es fica el cuscús perquè refredi. I aquí doncs, és un mal dia al Sàhara, amb l'aigua. Aquí sí que hi ha humitat i xafogó, però el resto del mes potser no hem vist ni núvols. Llavors, quan plou, plou molt, però potser no tornen a veure aigua fins 4 o 5 mesos més tard o fins l'any següent. L'edifici del davant és la policia. Les 3 finestres blaves són la policia, d'allà la bandera. I l'edifici que hi ha a la dreta és una tenda, perquè us feu la idea. Mercadona i la policia. Un altre punt de vista del dia a dia d'allà és l'escola. Una classe vista des de dins, si us fixeu, són totes noies. Nosaltres no ens separaven per gènere, però sí que tu seu aquí, tu seu allà. Anàvem a la vida dins la mateixa classe, però no prou. I
I aquesta classe la veritat és que la vaig ficar perquè s'accentua molt més, en plan, no sé si han dit tots els xavals al darrere o com va això. Llavors aquí a l'escola és el pati on la bandera cada dia li han de cantar l'himne abans d'entrar a classe. I si algú arriba tard, pilla hòsties pels professors o el director, ja sigui a la cara o on sigui, perquè ha arribat tard a l'himne. I perquè potser no porta la bata, o perquè no porta els pantalons, o perquè no se sap l'himne. El que sigui per pillar, perquè qualsevol dia ho faci millor. Sempre millor. I sempre la bandera. Sempre la bandera. Que per ser la bandera té un sentit que el negre estigui a dalt i el verd a baix. El verd simbolitza la llibertat, el negre la guerra i el dolor, el vermell la sang. Llavors, això representa que el dia que s'independitzi el meu país, el verd anirà a dalt. Allà està alçat el negre a dalt, perquè ara estan oprimits. Llavors, el dia que s'aconsegueixi la independència, es gira la bandera. I el símbol lluna i estrella és l'Islam, República Àrabe Saharaui Democràtica. Només una. Aquí va canviar tot. Aquí tenim el Dobles, aquí també tenim un altre de Llorenç. La Roger és de Papiolet i encara coneixereu dos més de la foto. I aquests dos, potser no us sonen, però han viscut amb altres 4 anys. Aquest és el Bolelle i el Moja. Un ha estat amb el Canyes i l'altre amb l'Àngels, aquí al costat del Quildo. Jo m'he tirat pedres amb ells aquí a la Rambla, llavors. Són llorencencs més d'un moment, llavors aquells han tingut una oportunitat com jo, aquí amb les colònies, amb les famílies, i això obre molt la ment, perquè a part que descobreixes que hi ha més món que el desert, també veus el teu propi món des de fora, i també veus que hi ha rossos, ulleres, que existeixen els xinos, que hi ha l'oceà i el mar, i que hi ha boira, neu, tot això ja des d'allà no existeix. Les colònies ho canvien tot, obren la ment i oportunitats a la gent. Aquí, les dues fotos de dalt són 2 exemples simplement. Allà són la colla de Mataró, ho dic perquè conec una, i aquest és un noi exemple, com que aquell dia arriba, la seva família, que si és el seu primer estiu, venim 4 estius fins als 12 anys, si és el primer els acaba de conèixer, si és l'últim doncs s'haurà de despedir. I aquest era el meu primer estiu, no? Doncs jo aquí vaig conèixer la Dolors i el Pau, o ells a mi. I aquí també vaig conèixer les muntanyes, i què és un llac, i què és la boira. Aquí el Pau em va dir, la neu està calenta. I clar, saps? Assimila això, saps? La neu i després que està calenta. I el llac negre també, saps? I què és un llac? Doncs és negre, per si acas. I llavors la muntanya, el Pirineu. Si una muntanya és difícil d'entendre, el Pirineu no es pot entendre. Llavors, clar, a mi no m'ho expliquis, perquè ja l'idioma no l'entenc, la cultura no l'entenc i d'on vinc no existeix. Llavors ho tinc davant meu i no ho puc ignorar. Ho puc tocar, em deia, la neu està calenta. I clar, tornes a tocar i... val més no preguntar res, perquè si no... I llavors està la Jamila, que ella és una nena que havia vingut a la mateixa casa, havia acollit d'ells, però ella havia vingut abans que jo. I encara està aquí, viu a Barcelona i ja s'ho coneix molt més. I si el món és petit, en el meu campament vivíem veïns, però com d'aquí a la paret aquesta. I marxem els dos a un altre continent i coincidim a la mateixa casa. I les dues mares són independentistes. O sigui, sí, el món és així. Aquí són dues imatges molt peculiars, però marquen 2 moments molt forts, no? Per tots els saharauis, almenys per mi. Aquí és els moments on tornàvem després dels estius, aquí a Espanya. Passàvem l'estiu amb les famílies, li donaven el bolsament i pren tot el que vol la mare i el que no vols. Tots anàvem amb maletes que pesaven més que nosaltres. I aquí estem esperant a l'aeroport de Barcelona perquè vingui l'avió, embarquem i ja baixem cap a Argèlia, que era un dia de viatge. Vull esperar i no esperar. I allà va ser un dia d'arribada, però aquí veníem en un procés on veníem a estudiar. Allò va ser el primer dia del que estic parlant avui. O sigui, allò va ser el dia que vaig venir a estudiar realment. 5è de primària, per sort porto ara 13 anys aquí, i tots aquells nois van començar amb mi, i ara diria que només 2 estan aquí.
Res, poder. No ho sé, conto a mi. I llavors tots són escuela de la paz, doncs és una oportunitat que... Madrassa. M'ensenyen el meu idioma aquí a Llorenç. Però és així, sí, és així. I realment, el maco d'aquí és que sembla una foto qualsevol, són semblantes les fotos, però no tenen res a veure, perquè aquí, com t'ho dic, aquí anem d'aquí cap allà, o sigui, del primer món al tercer, i d'allà venim del tercer al primer. O sigui, aquí se tanquen les portes i oblida't dels gelats i dels sofàs, i d'allà és obre la ment i acostuma't a que les portes s'obrin soles i escalera mecànica. Perquè és així, aquí deixes de tenir drets i papers, allà se t'obren 1000 portes. Si fas codos i estudies. O diners. És com ho dic, no? Llavors, a mi, les portes que em va obrir va ser tant una per la família, es va ampliar la família, vinga, ara la meitat de la família negra, la meitat blanca, no passa res, però tots som una. I l'altra va ser la cultura, clar, de sortir del desert, de veure un castell, així, a sobre pedra dins. Per vosaltres potser és fàcil d'assumir perquè ho veus a la tele, ho saps que existeixen, però de no saber-ho, estar dins, és bastant impressionant, no? Més que les muntanyes. Aquest era el Saxe de França, i a sobre, després vam anar al Carcassonne, que encara era més heavy, que ja dius, si aquest ja era, vamos, que aquest ni tot no passava, vaig directe a l'altre. Estava nevat, i d'anar del desert a un castell medieval nevat, és una adrenalina que no es pot explicar, s'ha de viure. Llavors, per una altra part, veus també el que sóc jo pels altres. Una cosa és el que sóc el de més per mi, i això és el que sóc jo pels altres, perquè aquí són un munt de gent que no conec ni sabia que existia, que està lluitant pels meus drets, sense que jo sapigués, tampoc, i sense que jo fes res. Llavors, d'alguna manera, dius, hòstia, els he d'ajudar, però tampoc sé què faig, i no tinc papers, ni drets, com ho faig? Llavors, jo tinc l'oportunitat de poder-ho fer, però tota la gent que no la té està en un greu dilema, depenen d'aquesta gent. Per això sembla una tonteria, però aquesta gent sou vosaltres. Si vosaltres, així de clar ho dic, no penseu quin president voteu, esteu també en part decidint el futur meu, perquè la meva situació és la causa d'un fet espanyol. És l'última colònia espanyola, és un abandono espanyol, el tripartito és espanyol. I moltes armes, Nepal, moltes venien d'Espanya. A lo millor l'Aràbia Saudita i Israel, que ajudaven al Marroc, però pescada la gallega d'on ve? Què ha fet els texans aquí? Tot l'any. Són coses que venen d'allà, són diners, interessos. Llavors, contra ètica i drets humans, pesen més els diners avui en dia. Llavors, els vostres vots salven vides, perquè, si us en recordeu del mapa, hem dit, el país està dividit de dreta a esquerra, o sigui, de dalt a baix, tota la franja de l'est, tota aquella gent, si vosaltres no penseu en quin president o els ideals que hauríeu de fer, o el que voleu, o simplement dieu, no vull votar, aquí no vull votar, esteu fent que avui mori més gent que ahir, perquè els que estan allà estan oprimits, no tenen la llibertat que tenen els saharauis als campaments de refugiats, estan oprimits sota el poder del que ha guanyat la guerra. I com diuen, el que guanya decideix el just. Doncs, vosaltres sou qui vota el que li dona els diners al que ha guanyat, perquè Espanya és el que alimenta el Marroc, i el Marroc és el que treballa per Espanya, per això tenen ajudes. Llavors, els saharauis simplement estan enmig, però no tenen reconeixement. En poques paraules, si voteu un bon president, salveu vides. És senzill, però com no es veu, no repercut en la vida d'aquí. I estic acabant, em queden només 2 imatges i resumiré tot en 2 comparacions. Simplement una és aquesta. Aquell va ser el primer dia que jo vaig veure el mar. Impressionant, el vol el vaig fer de nit, o sigui, no vaig veure el mar des del vol. Va ser l'endemà de Dolors, així em va dir, anem a Calafell, i el primer que vaig veure, hòstia, vaig pensar en tots els barrils que vaig haver d'omplir per dinar o sopar, i vaig dir, uau, saps? Tota aquesta aigua, la de camells que alimentaria, i per això
la vaig provar, però ja ràpid vaig dir, això no es pot veure. Però tampoc em banyaré, perquè aquí no et dona temps ni a cridar si t'estiren cap a dins. I aquí adeu, no... I a sobre no m'entén ningú. No pots dir ajudeu-me. Perquè no... Valia més estar a la sorra que el que conec jo. I aquest és el paisatge absolut d'allà. Com veieu, si te'n vas on està l'horitzó es veu el mateix. A lo millor hi ha una difucació del que sigui, però és el paisatge típic d'allà. Canvia el desert, canvia la sorra, canvia la pedra, però els núvols són la mateixa quantitat i el calor és el mateix. I els animals t'oloren sense que tu els vegis. Llavors s'ha de vigilar. En canvi allà el que tenen en comú és que quan més a l'horitzó te'n vagis, pitjor. El que tenen en comú aquestes fotos. I aquesta és una altra, però basada en el que és més de civilització i bueno, el temps que va estar a Barcelona també em va donar un temps, una idea diferent i és més contrast encara. La ciutat, ciment, ferro, aigua, muntanya i el sorra i cel. No hi ha més. 1 milió de persones en una ciutat, bueno no, 4 milions, no hi ha a Barcelona? A la ciutat segur que hi ha 1 milió. No els he comptat, però només amb l'edifici aquell hi ha no sé quants hi viuen. I aquí hem dit, en tot el país hi haurà uns 200.000. Llavors, com que allà, jo, com que em giri cap aquí ja veig muntanya, tota la ciutat i el mar, l'oceà. O sigui, tinc 3 paisatges, com el que diu, dins d'un. Aquí no... Com veieu, això no és l'Ehmada. L'Ehmada, la diferència és que la sorra no és aquesta. Aquesta sorra canviarà, anirà a poc a poc, es mourà. Aquí la setmana que ve estarà potser 2 metres cap al davant. Però la del fons no es mourà mai, perquè allò sí que és pedregós i dur. Però la del fons segur que hi ha escorpins i serps i lagartos. Però aquí no hi haurà, possiblement, però és molt difícil que estiguin perquè aquí no vindrien a res. Això ha sigut un viatge flipant, no?, al desert, i simplement ha sigut perquè coneguéssiu algú que d'alguna manera ha sigut debatros i algú que les vostres decisions afecten i de gent que ha viscut entre vosaltres i que molta gent no coneix. Llavors, el meu granet era aquest, que sortíssiu d'aquí sabent una cosa del Sàhara. Una cosa, com que hi ha lagartos, com que pinten en sorra, com que la bandera és aquesta, com si us emporteu una elecció, jo em sento molt bé per això. Llavors, només em queda donar les gràcies i no deixo mai de fer suport. Bé, a mi m'han quedat clares 3 coses. Primera, he après molt del seu país, que tenim coses en comú, com això de les votacions per una independència, que el Moja és un gran comunicador i que sí que és veritat el que ha dit dels temps d'aquí i els d'allà, perquè a mi em va dir que tenia uns 35 minuts de conversa, que després portem més d'una hora i mitja, que després obriríem un torn de paraules perquè poguéssiu preguntar i que potser jo el que fèiem patir una miqueta potser anirem a dinar massa aviat, però sortosament no ha estat així. O sigui que si quasi teniu un moment més i voleu fer alguna pregunta, ho deixem aquí. Molt bé. Bé, doncs moltes gràcies per venir. I us esperem a la propera d'aquí 15 dies, que serà a les 12, que avui ho hem fet més tard perquè hi havia l'entrega dels rotllos de l'església, i que ens acompanyarà el Marc Morales amb les
les anècdotes també dels nostres estimats borbons. Gràcies i bona nit. És tard, no? Sisplau, intenteu sortir una miqueta amb ordre, perquè és que si